Sisplau. Bona tarda a tothom. Benvinguts un cop més a aquest procés participatiu que és el Consell de Barri de la Bordera. Suposo que heu recollit totes i tots les actes. Pegueu-li una ullada. Si veieu alguna cosa que cal rectificar, la rectifiquem. I si no, pues, com a primer punt la donarem per aprovada. Que si hi ha algú que vulgui fer alguna esmena, algun suggeriment, no? Bé, doncs, sense més, donem per aprovada l'acte anterior, el Consell de Barri, i a continuació la regidora començarà a parlar per l'hora del dia, que és l'informe sobre la situació actual del barri. Gràcies. Moltes gràcies, molt bona tarda a tothom i gràcies per ser-hi aquesta tarda amb nosaltres al Consell de Barri. Més que informe sobre la situació actual del barri, donar seguiment a alguns temes que han sortit en diverses reunions a l'últim Consell de Barri i a la comissió de seguiment. I també doncs, això, temes més destacats des d'aquell últim Consell de Barri. Començar un dels temes que més ens han marcat les mobilitzacions del barri, també doncs, la feina interna del districte de Sants Montjuïc i a l'intern de l'Ajuntament, que ha estat el bus 91. Com sabeu, no m'estendré gaire, però s'estava conformant la nova xarxa d'autobús, que això defineix noves xarxes, una nova manera també d'entendre la mobilitat a peu de carrer de tota la ciutat, i això modificava i afectava directament els nostres barris, en alguns busos en particular. El 91 doncs, havia estat un dels que van haver-hi diverses propostes i hi ha hagut una organització veïnal per arribar a un consens sobre què passava amb el bus 91. Això ens ha portat a diferents tipus de reunions, més obertes, més tancades, més a l'interna, amb propostes. A l'últim Consell de Barri se'ns feia una proposta específica. Finalment, el districte va portar dues propostes a l'assemblea veïnal, una mica també per veure dins de les possibilitats que també tècnicament ens deien que eren viables i que quadraven amb la resta de desenvolupament de la xarxa de bus a nivell de ciutat. N'hi havia una proposta més curta que mantenia l'inici on començava ara, però hi havia una altra, finalment, i per això m'estenc més amb la segona, el que es va decidir és que aquest 91 inclouria una part de recorregut que agafava a Hospitalet, per tant, amb la pinça, que és un espai que no estava cobert i que ens portaria cap al mercat de Sant Antoni. Al final, si després n'hi ha més preguntes, fem més específic, però no es volia perdre certa part del recorregut i per tant doncs, així és com ha quedat. Tot això no està tancat, és un tema que les parades específiques, el recorregut específic encara s'ha de treballar. La idea és fer-ho a la taula de mobilitat de la Bordeta, que ha estat també doncs, un espai on hem pogut donar més seguiment, no? Més enllà de reunions específiques que comentava, doncs aquest és l'espai, per tant allà és on podrem parlar de quines són les parades i el recorregut definitiu. Aquesta taula de mobilitat, de fet, no ha deixat de reunir-se perquè quedaven i queden altres temes més enllà del 91. Alguns eren com treballem els sentits del carrer Constitució i Gavà. Justament això no ens afecta només al carrer Constitució i Gavà, sinó que té afectacions en altres barris i, per tant, hem d'arribar també amb consensos també en carrers que s'han parlat aquí a través d'espais de participació en Sastre Ràdio, en els carrers com el de Rosenarús. I ara el que estem fent a través d'aquesta taula de mobilitat, que esteu convidats i convidades a participar-hi, és doncs, veure com ho fem, quines novetats n'hi ha. Es convocarà aquesta taula justament per parlar dels següents temes que es parlaran, justament Gavà Constitució i Autobús 91, perquè aquest és un tema que doncs, el més aviat que puguem tancar-ho, doncs ja estarem tranquil·les i ja podrem veure i començar a treballar també al 115 i donar per tancat també a la interna per poder parametritzar doncs, aquests recorreguts a la interna de TMB. També l'últim Consell de Barri va estar molt marcat, audiència pública i els diferents espais. Avui en reunió també ens sortien treballadores d'altres
residències que tenen cura de la gent gran amb temes de precarització del sector. En aquest cas no eren ni de Barcelona, però és realment un tema molt preocupant el que està passant. A nosaltres ens afectava, òbviament, i aquí n'hi ha representants que ens poden donar també seguiment de com estan els temes de la residència mossèn Vidal Aunós. Nosaltres el que ens hem compromès des de districte i òbviament ho estan treballant més des de l'àrea central era fer incidència. L'Àngels potser ens pot explicar una mica més a través de grups parlamentaris que estan movent i que estan portant aquesta reivindicació via mocions, en aquest cas Partit Socialista de Catalunya, per moure aquest tema i sentir la pressió d'una Generalitat que de moment doncs, ha fet un compromís de reivindicar a l'empresa que s'encarrega de recuperar les ràtios i de millorar la situació. Ens hem emplaçat a una reunió al juny, si no estic malament, i ara ens expliquen les novetats perquè sabeu molt més vosaltres que nosaltres. Altre tema que ha sortit i que òbviament és un altre que ens preocupa de les comissions de seguiment és el tema dels reallotjaments de les famílies del Camí de la Cadena. Òbviament tots els canvis que estan havent-hi a Can Batlló, però aquí ens explicaran en un punt específic que tenim aquesta tarda com anirà, però sí que és cert que portem temps amb el Patronat de l'Habitatge i amb Agursa mirant quines solucions hem de donar i donarem de reallotjament a les famílies afectades, que finalment seran reallotjades, sempre parlem en tècnic, l'UP4 i l'UP8, però són els dos edificis Parcerisa i Constitució, que són els dos blocs d'habitatge de l'Ajuntament i del que està gestionant el Patronat de l'Habitatge. I també estem treballant més a l'interna dels serveis socials per donar solució habitacional a persones que no tenen el dret als drets reconeguts. Crec que d'obres, l'EMAF, tot això ho abordem després, eh? El tema d'obres, com tenim un concret i potser de reallotjaments de Jordi també ens pot ampliar, doncs ho parlem en aquell punt. Tema plaça La Farga també és un altre tema recurrent. De fet, finalment s'ha decidit crear un espai propi per poder decidir si s'han de fer canvis urbanístics a la plaça, si s'han de retirar elements de mobiliari urbà, com acabar amb l'ús intensiu de les pistes, que com sabeu és un tema que utilitza només el mateix col·lectiu i que està creant molts problemes de convivències. El que estem fent ara és contactar amb les diferents entitats per reunir-nos, per fer una proposta plegades i perquè no s'allargui més aquest tema, perquè comença l'estiu i aquest pot ser un tema recurrent i per tant intentar tallar i trobar-ne les solucions. Ara no diré a l'Eles que estàvem pensant, però crec que és d'aquell espai qui ha de decidir, però ens plantegem fer canvis a la plaça i entomar-ho. També tot el tema de la Festa Major a la Bordeta, no? de que s'està preparant, i com des de la Federació de Carrers de Festa Major de Sants i també des de Can Batlló s'ha fet un projecte amb el World Mobile per utilitzar materials que ens puguin servir a nosaltres per fer la composició de les nostres festes i dels nostres decorats. Aquest és un projecte que està liderant Turisme i que estem gestionant conjuntament Turisme i Districte, que bàsicament és si tenen material que podem utilitzar, que podem reciclar i que ens pot servir i és material de qualitat. Llavors, en general, hi ha hagut una bona valoració per part de les comissions i del veïnat, perquè realment era un material nou que les empreses llançaven i que nosaltres ens podem fer un bon ús i reciclar-ho o per projectes socials o per projectes veïnats, comunitaris i a més. N'hi ha molts, però m'intento centrar. També vam parlar al costat del Bloc Nou que hi havia un assentament de persones i de famílies de romaneses, en aquell cas. Justament a l'últim Consell de Barri ja comentàvem que allà aniria un espai infantil i que per tant era qüestió de dies que s'hagués de treballar amb els col·lectius per trobar una solució i de fet aquí al districte s'ha encarregat també de la neteja, de la intervenció social, de parlaments, però de la neteja, del solar, de posar la tanca i ja ha estat un projecte vostre i de Can Batlló. Crec que ja tenim instal·lat el gronxador, no he passat a veure-ho, però haurem d'anar-hi i ja tenim un nou projecte infantil en marxa gràcies a l'esforç comunitari de veïns i de la plataforma. També ha sortit un tema sobre la poda d'arbres que hem fet a la plaça Vidriera i a la plaça Fènix. Vam fer la consulta per Sis Jardins, però en aquest cas sabeu que n'hi ha com diferents tipus de poda, que jo no en soc experta, però la consulta l'hem fet, que només es podaven les
branques d'aquells arbres que tocaven habitatge directament, i així és el que ens han explicat. Avui, si teníem més reivindicacions, us ho comentem, però al principi era la poda que tocava i la que per els jardins ens justifica. També s'està fent una intervenció a través d'agents cívics a Celestina Vinyó, perquè aquí doncs, ens trobàvem una altra vegada amb noves problemàtiques, sobretot en horari nocturn, de joc, de soroll, i en temes de gossos, que també és un tema doncs, recurrent. Aquí s'està fent una intervenció específica amb agents cívics. Bé, el tema d'intentar doncs, que la intervenció sigui en els horaris on s'estan donant les problemàtiques, que en aquest moment eren horaris nocturns, quan es va fer aquesta demanda o aquesta sol·licitud d'intervenció per molèsties. Un altre tema aviat també es convocarà, ara no, avui no hem acabat de concretar si abans de l'estiu, sinó a inicis de setembre, passada la festa major de Sants, anava a dir després de les vacances, però no, passada les festes majors de Sants, de fer la comissió de seguiment de la tercera fase. Justament per donar seguiment hi ha una preocupació generalitzada, i les entitats aquí també estan insistint sobre les expropiacions de carrer Burgos, Riera d'Atena i tot el que suposa aquella zona. A l'última comissió de seguiment vam explicar quina era la divisió per fases que es feia. Ara ja estem començant amb la primera, ara no tornaré a fer la comissió de seguiment perquè es va explicar a B, C, U. Bueno, porto tots els papers per si aquest és un tema de preocupació. Jo vaig anar a visitar també alguns edificis, alguns habitatges. El que estem fent és contactar amb els propietaris, amb alguns, per demanar doncs, que n'hi hagi una intervenció en els edificis, i també a través de serveis socials treballar en aquests habitatges o en aquelles famílies que es troben en situacions vulnerables, de risc, i per tant són com dues intervencions paral·leles, una amb propietari i altra com a ajuntament. Ara mateix ja hem començat aquesta primera fase. El 2020 tindrem totes les expropiacions fetes. Òbviament es començava per aquella on podrem construir l'habitatge on aniran els reallotjaments, per poder assegurar que quan es fan les expropiacions ja tenim un habitatge assignat per les famílies. Ja s'ha aprovat la relació de béns i drets d'afectats de la fase 1, que és la que deia que és on aniran els habitatges, l'edifici de reallotjaments. Ho hem portat a la taula d'habitatge i convivència per al tema de la intervenció social. La idea és doncs això, desenvolupar el més ràpid aquestes quatre fases, les expropiacions. Ja tenim la inversió que necessitem per fer-ho viable abans d'acabar el 2020, i això ho explicarem a la propera comissió de seguiment, que com deia, o serà a l'acabar el juliol o al començar el setembre. Gràcies per l'atenció. Bé, tenim dos punts abans de poder obrir el torn de paraules. El primer s'explica les normes, la informació sobre la normativa de participació. Com sabeu, hem estat en un procés de què volem dels nostres espais de participació, dels consells de barri, dels consells de ciutat, de les audiències, de tots els espais de participació. S'ha fet una reflexió, jo crec, amb molts col·lectius, amb molts veïns i veïnes que han estat participant. També es parlava del tema de fer consultes ciutadanes, i avui us volem explicar una mica com ha quedat aquest tema. I el següent punt, que serien les informacions sobre Campmajor específiques, i després obriríem un torn de paraules. Llavors li dono la paraula a la consellera que porta els temes de participació, a l'Àngels Bosch. Bé, bona tarda. A veure, en principi, abans he sortit a explicar per la regidora que s'estava treballant doncs, amb les famílies del geriàtric de mossèn Vidal Aunós. Fins a jo no us puc dir què és el que vam estar fent amb les famílies fa un parell de setmanes, és que la petició de les pròpies famílies van mantenir una reunió amb el parlamentari Raúl Moreno del partit del PSC en el Parlament, en el qual es va agafar el compromís de que es portaria a les comissions del Parlament perquè ells poguessin fer una intervenció
en el dia doncs, que hi haguessin les comissions. Estem a l'espera de que ens confirmin la data on en allà podran ells doncs, explicar quina és tota la seva petició, tota la seva reivindicació i també dir, que s'ha de parlar amb la Maria José Carceret, doncs ens hem portat una sorpresa perquè comenten de que segons ens van explicar doncs que es havien reunit en sessions i que els van donar l'ordre de parlar amb els directors i directores dels geriàtrics perquè doncs arreglessin aquestes ràdios i segons em confirma Maria José Carceret, doncs això no ha estat així, amb la qual cosa s'hem de tornar a insistir, això la regidora de gestió d'infància, joventut i persones grans en té coneixement i ella m'ha dit aquesta tarda que ho traspassarà demà mateix a la regidora de la Laia Ortiz. Per tant, aquestes són notícies d'aquesta tarda, a les 5 estàvem parlant i ella i no, no? Dit això, doncs ella que faci l'exposició que hi hagi un bé. I doncs anem per les normes de participació. No hi ha per dir. Sí, sisplau. El document que presentem és un document que entitats i algunes persones ja el coneixen, però sí que és un document que hem de portar doncs, a tots els consells de barri, que són les normes reguladores de la participació ciutadana. Aquí no us explicaré tot el que és el document, és un document llarg, carregós, que si voleu doncs, després a la pàgina web de l'Ajuntament podeu trobar-lo doncs, en tot el seu ampli contingut i en allà, doncs, si teniu qualsevol dubte, mateixa els podem resoldre. Tenim aquí un tècnic de participació que també ho podrà fer, però més que res us donaré quatre pinzellades del que és. Els antecedents, en aquest cas, doncs, és un reglament que no parteix de zero, és un reglament que ve ja des d'una normativa existent del 2014, una revisió del 2013, perdó, ve de l'any 2002 amb una revisió del 2013-2014 i el 2016 es va iniciar a partir de les comissions impulsores formar per entitats tots els grups municipals i es va obrir un debat dels òrgans de participació del districte amb els actors directament implicats. Si recordeu, es van fer unes sessions en què moltes persones van participar, en el que es van fer uns gomets en el qual es deia això vull participar, això ha d'anar per aquí, això ha d'anar per allà. Doncs un cop fet això en tot el districte, van sortir doncs, les idees força del nou reglament, que són l'impuls de la iniciativa ciutadana com a motor de la participació, la clarificació de canals de participació, processos, òrgans, fòrums i consultes, la democràcia directa, impuls de les consultes ciutadanes, el sistema de garanties i control, la fiabilitat i la transparència, la hibridació, participació presencial i digital amb la plataforma de participació digital. Aquesta nova eina crec que en aquests moments és com molt important incorporar-la perquè la majoria de persones doncs, tenim xarxes, estem a les xarxes, ens agrada molt, però també tenim una quantitat, sobretot de gent jove, que no té temps, o persones no tan joves que no tenen temps, però sí que els agrada participar i que realment han de poder fer-ho i un dels canals doncs, és a partir de les xarxes digitals. No? I aquí és un punt on s'incorpora i que realment pot facilitar moltíssim el que les persones puguin dir la seva en un moment determinat. Llavors la participació ha de ser inclusiva i diversa. Doncs tenim els sistemes de participació, els canals i els actors. Els canals serien els processos participatius, les seqüències d'actes i sessions en un període determinat per promoure el debat sobre un tema o un hàbit corrent, no? Concret. Els òrgans de participació, els espais de trobada regulats entre la ciutadania i l'Ajuntament per debatre i recollir opinions i propostes sobre les actuacions municipals, els canals puntuals, els fòrums, les audiències públiques o els grups de treballs puntuals sobre una política pública i municipal, les consultes ciutadanes, mecanismes per conèixer l'opinió de la ciutat, de la ciutadania, mitjançant el vot directe, lliure, igual i secret. Els actors impulsors, quins serien? Participació impulsada pel govern municipal o pels regidors o regidores del consistori, la iniciativa ciutadana, que és la intervenció ciutadana per promoure una actuació d'interès general i de competència municipal per part de l'Ajuntament mitjançant la recollida de signatures. Aleshores tenim els òrgans de participació. Aquests, veureu en la gràfica, que sembla que sigui com una miqueta complicat, doncs tenim, és una tipologia d'òrgans, una cosa que són el Consell Municipal d'on depengen els grups de treball,
Els òrgans serien a nivell de ciutat, com veureu, és el Consell Ciutadà i també el Consell Sectorial. A nivell de districte, tot el districte en conjunt seria el Consell Sectorial, el Consell Ciutadà, l'Audiència o Fòrum Ciutadans. I a nivell de barri, o sigui, a cada barri d'aquí del districte, serien els propis Consells de Barri. Els acords i els pactes. El consens amb les persones i entitats mitjançant l'adhesió a pactes i acords en els quals es recullen els principis compartits de polítiques públiques municipals, governança més flexible. Els fòrums o les audiències. La trobada oberta d'un dia assenyalat amb responsables municipals i la ciutadania perquè puguin rebre la informació, presentar i debatre les propostes. I la participació dels serveis, que seria petició, queixa, reclamació, el que tots coneixem com els IRIS, i la trobada amb responsables municipals, els consellers, els consells de promou de persones usuàries de serveis i els equipaments, gestió comunitària d'equipaments o de serveis. Aleshores, aquí veureu una gràfica, que de fet aquesta gràfica és molt àmplia, però aquí l'hem baixada, hem volgut portar-la només a el que afecta, perquè veieu la de ciutat i perquè veieu també el que ens afecta en aquí a Sants, concretament hi ha Sants Montjuïc i després tenim el de la Bordeta. La potència de l'iniciativa ciutadana com a mitjà d'incidència en l'agenda política és promoure la participació i s'acredita l'interès general mitjançant la recollida de signatures. A nivell de ciutat, per una consulta ciutadana i disposició de caràcter general, ens caldrien 15.000 signatures a nivell de ciutat. Procés participatiu i òrgan de participació serien 10.000 i la incorporació de punts d'ordre del dia al Consell de Districte o Fòrum Ciutadà serien 9.000. Això si ho portem en el barri de la Bordeta, per anar una miqueta més ràpids, veieu que també hi ha els del districte, serien la consulta ciutadana serien 278 signatures, el que és la incorporació de punts de l'ordre del dia en el Consell o Fòrum Ciutadà serien 380. Això és el que donaria doncs, el que explicàvem abans per poder iniciar doncs, un procés, poder-ne parlar, debatre i fer doncs, sessions extraordinàries. Els elements destacats del nou reglament es delimiten en el temps, no més de 120 dies, llavors aquelles excepcions doncs, que es creguessin convenients i que serien molt singulars. Què es garanteix? La informació, el debat i el retorn. Un cop finalitzat, el govern municipal ha de comunicar la seva valoració en un termini de 60 dies des de la seva finalització. Els òrgans de participació serien es promou la pluralitat, la diversitat i la paritat de gènere en les composicions dels òrgans. Es reforça el Consell Ciutadà, funcions més definides, més presència ciutadana, presentació d'un informe anual del ple municipal i se serveix com a nombre de convocatoris al Consell de Barri entre una i quatre sessions anuals. Les consultes ciutadanes es promouen les consultes mitjançant el vot directe i quan s'acordi la convocatòria dels grups municipals poden dir si s'accepta o no el seu resultat i no s'exigeix un mínim de participació. I per últim, ja per acabar, el calendari, com sabeu, això va entrar, aquesta aprovació inicial va passar per plenari d'Ajuntament Central el 19 d'abril, la finalització del període d'exposició pública és el 25 de juliol i el que tenim per l'aprovació final en el ple municipal és el setembre del 2007. Entre aquest període del 19 d'abril i el 25 de juliol, qui vulgui, entitats o persones, qui vulgui pot presentar doncs, al·legacions i es poden fer arribar a través de la pàgina web del districte o és a Barcelona Participació. No? Després de la presentació als Consells de Barri ja s'ha fet en alguns i la setmana propera, 15 dies que tenim el Consell Ciutadà, doncs tornem a presentar les mateixes normes de participació. I això és tot. Si teniu alguna pregunta, després la voleu fer. Gràcies. Passem al grup de Can Batlló. Només volia fer un comentari perquè ens ha arribat la invitació i ens fa molta il·lusió i per si després voleu explicar també una miqueta més, però dono peu que es fa la teatralització de Can Batlló dels anys 40 en temps del senyor Muñoz, on estan participant moltíssims veïns i veïnes. De fet, n'hi ha més de 50 actors i actrius amb 5 escenaris, amb un equip tècnic potent i que és el dia 7, el 8 i el 9 de juliol i que també m'agradaria aprofitar i després que ens puguin explicar. Però com ja passem al punt de Can Batlló. Molt bé. A veure, fa dos consells de barri i es va presentar
una modificació del Pla General Metropolità respecte a l'àmbit de Can Batlló de l'Òria, en el qual hi havia unes propostes que, consensuades amb l'administració i la plataforma Can Batlló i la gent que hi va treballar, i des d'ençà fins ara, pues, el que sí que es pot es podem avançar, el dia 26 del mes passat, en el plenari últim, doncs, va ser aprovat provisionalment aquest PGM amb l'aprovació amb el vot a favor de tots els partits polítics, a excepció de les abstencions de Ciutadans, PP i PDeCAT. Per tant, aquesta modificació segueix el seu procés fins a l'aprovació definitiva, que seria... No se'm sent? Perdoneu-me. Bueno, jo l'únic que us puc explicar en aquests moments és la programació, la calendarització de com anirà el que és la reforma urbanística de Can Batlló. El vostre permís ho llegiré, perquè la meva memòria és una mica escassa i per tant m'ho he tingut d'escriure, no? Perquè són moltes dades. Bé, el maig-juliol s'ha de fer, hi ha una proposta de fer un avantprojecte del que és l'organització Can Batlló, que serà un procés participatiu, on hi ha el social, la Comissió de la Bordeta, el districte, la plataforma Can Batlló, en el qual es demanarà que tothom aboqui les preferències de que com vulgui que sigui aquesta organització definitiva del que sigui el parc de Can Batlló. No parlo, diguéssim, d'equipaments, perquè això no entra dintre l'organització, sinó que la distribució de la zona verda, dels llocs d'esbarjo i tal. El juny-juliol es començarà a enderrocar el bloc 17. Per qui no estigui familiaritzat amb els noms dels blocs, és aquesta plataforma de ciment que es veu a continuació de el que són són les barges dels gossos, i que està al costat del pàrquing, al costat Besòs, és la plataforma, que per sota, fins ara no s'ha pogut enderrocar tot això, perquè per sota hi havia tots els serveis de llum, d'aigua i en fi, que tenia Can Batlló. Realment era com una ciutat submergida, perquè és el que ho hagi pogut visitar és una cosa esplèndida. Per tant, hi ha hagut una valoració històrica patrimonial, i es conservarà una part d'això, però l'altra part s'enderrocarà perquè sigui jardí. El juliol es licitaran les obres de consolidació, de part de consolidació del que és el bloc 12. El bloc 12 és aquest bloc que entra a Can Batlló, que queda a la dreta, que és una nau grandiosa, que en un principi anava al terra, però per tenir una miqueta de memòria del que havia sigut això, es va proposar de conservar l'estructura del que és la façana, per donar sentit a un carrer industrial com el que havia estat fins ara a Can Batlló. I això es farà dintre, doncs farà com una mena de jardí, de parc, però descobert, però guardat per aquestes façanes d'aquesta nau. Això serà la licitació, i a l'octubre es farà definitivament l'actuació de l'enderroc d'aquest producte. I la consolidació, que ja això s'ha de consolidar, perquè lògicament es pretén conservar les encavallades que hi ha, que són encavallades que són... Vaja, no se'n fan d'aquestes avui en dia, i per tant, patrimonialment es considera que ha de ser una cosa a conservar. Durant el setembre d'aquest any, es contractaran ja les enginyeries per fer la redacció del projecte executiu d'aquest projecte que us he dit abans, que tenim que fer entre tots, de buscar idees perquè es pugui tirar endavant. El novembre-desembre ja s'haurà redactat aquest projecte executiu d'urbanització. I entre el desembre i el gener, el desembre d'aquest any i el gener de l'any que ve, ja es considera que hi haurà l'aprovació definitiva del projecte de Can Batlló. Al març, a veure, perdó, que em perdo.
el gener i febrer hi haurà l'informe executiu. És que és tot, perdoneu que us fodi aquesta tabarra, però és que són paraules tan tècniques que a vegades ens perdem, fins i tot les que estem treballant diàriament, no? Hi haurà el procés, l'informe executiu de l'organització de Can Baró. I al març ja hi haurà, i al març, entre el març i el maig hi haurà l'aprovació inicial i l'aprovació definitiva per executar aquesta organització. I al març-maig es licitaran i s'adjudicaran ja les obres d'administració. Està previst tota l'organització de Can Batlló, parlo organització, no equipaments, organització. Es considera carrers, jardí, arbrat i tot això, estarà finalitzada cap al maig del 2019. O sigui que considerem... No us esbaroteu? No us esbaroteu? Que un servidor porta esperant 40... Va. Sí, no, no. Un servidor porta esperant 43 anys. Bé, d'aleshores, què està passant? Una vez empieza así. Claro, claro. Es que también empieza, pero lo que es para el barrio, desde el estado de conseguir. Ya, pero eso llevamos muchos años ya, desde que pudo poner. Perdón. Bé, continuem. Aleshores, obres físiques que en aquests moments es poden estar veient. És la finalització ja, pràcticament, de la UP3, que diem nosaltres, que és aquell transatlàntic que hi ha al carrer Passadisses, aquell bloc nex que sembla la Transmediterrània, allò, de la COP, que ja estaran el juny-juliol, ja estaran per entregar els habitatges. La UP3 i la UP5, com ha dit la UP3 i la UP8, com ha dit la regidora. La 4 i la 8, com ha dit la regidora, són l'habitatge públic que va destinat a la gent que del camí de la cadena i altres afectats per diverses operacions urbanístiques. L'EMAP, com també ho heu vist, que és el bloc aquell que hi ha paral·lel a la Gran Via, a la façana de la Gran Via, allà ve l'Escola de Mèdics Audiovisuals de Barcelona. Està previst que entri en funcionament el curs 18-19, vull dir que vindran per aquí entre uns 700-800 alumnes i suposo que serà ja una font de vida per el que s'ha estat fins ara, el que és el recinte de Can Batlló. Està previst també que al final de la legislatura iniciar, si més no, començar a veure alguna cosa de l'escola de Can Batlló. L'escola de Can Batlló, que sabeu que està aquí al carrer Sagún, ve traslladada aquí a Can Batlló i molt possiblement abans de la legislatura ja començarem a veure moviment per allà. El bloc 8 és la cigareta de Can Batlló, que és aquesta immensa nau central que tenim, que només fan que sortir-li nòvios perquè ningú es casa amb ella. Actualment hi ha negociacions perquè possiblement vingui a l'Arxiu Històric i Fotogràfic de Barcelona. Hi ha converses, no sabem fins quan es pot lligar o no, perquè ja han sigut tants els nòvios que l'han rebutjada que ja no ens en vindria d'un cop. També veureu que estan treballant, perdó, també estan treballant ja a baix de tot, el que en diem la UP2, que és el solar que també està edificant Corp, però que allà en lloc d'anar a habitatges aniran oficines. Diuen, faltarà veure si és veritat, però en principi diuen que a sota anirà un vídeo. També veureu, perquè això no és nou, i sembla el que sigui veí d'aquí al carrer Constitució, veurà que sembla un parc temàtic, perquè no para de passar la gent, mirar, tirar fotografies, que és aquest edifici singular de fusta que estan fent, en el qual a mitjans de l'any que ve també hi ha
els seus usuaris ja hi podran prendre posició i també seran nous veïns que tindrem al barri. I en aquests moments la cosa està així, no us puc explicar gaire cosa més, però jo penso que és suficient i per lo que personalment crec és bastant positiu. Si teniu alguna pregunta més, que jo m'hagi deixat el tinter, aquí apareix i preguntes, com a tots els altres temes, intentarem contestar-vos. A partir d'ara, si algú vol dir alguna cosa, prendrem nota del seu nom, sisplau, i anirem contestant a les preguntes. Vostè, senyora, digui'm. Jo tenia que entrar en el moment, sí. Sortint del carrer de Bartomeu Pi, tenim un micro, si us plau. Sortint de Bartomeu Pi per entrar al Mossèn Amadeu, allà no hi ha cap mirall, no hi ha cap senyal. Hi ha tot de cotxes que no pots veure els que venen de la Gran Via. I allà faria falta un mirall o alguna cosa, que quan surts amb el cotxe no et fotis de cap a un altre. I deixa aprofitar el sí, perquè això és necessari. Quan surts el quart d'una mica... Alguna altra pregunta? Alguna altra paraula? Sí, miren, no, si no us sap greu, agafarem 5 paraules, les anem contestant. Sí, és una llei. Del carrer Súria? El seu nom, sisplau. Ah, m'he de callar? Sí, ara. Jo vull la saber, jo vull la saber del carrer Súria, que estan fent obres en un local, que serà una mesquita. Això és un problema pel barri, jo crec, perquè a sobre es viuen veïns a sobre i volia saber com està això, si lo sabíeu això, si com va tot això. Aquí hi ha una senyora. Hola, bona tarda. Soc la Maria José Carceller, soc la representant de les famílies de la residència Mossèn Vidal Leonós i alhora soc la portaveu de la coordinadora de les famílies de les 5 residències que estan afectades per la mateixa empresa. No tornaré a explicar el problema que tenim perquè ja el coneixeu tothom. L'única cosa que sí volem explicar és què ha passat des de l'última vegada que vam parlar. Vam tenir una reunió amb el secretari d'Afers Socials i Família i altres càrrecs de la Generalitat el dia 5 de maig. Allà se'ns va dir que eren conscients que hi havia un problema tant de personal com de moltíssimes deficiències i que ens demanaven temps per mirar de resoldre. Que ens tornaríem a veure a l'1 de juny i que a l'1 de juny ja volíem que les coses anaven bé. Bé, ens vam reunir l'1 de juny i les coses no només no anaven bé, sinó que estaven pitjor encara. Evidentment, la reunió va ser molt tensa perquè li vam dir que la pau s'havia acabat el 31 i que el marge que ens havien demanat, evidentment, ja s'havia acabat perquè nosaltres no havíem vist cap millora, tot el contrari. I se'ns va dir que, bueno, que havien tingut la reunió amb l'empresa 10 dies abans i que sí, que hi havia un compromís de solucionar el tema del personal, que es tornaria a posar el personal que s'havia reduït, que és el bàsic, que és el més important de tot, que és que hi hagi algú que tingui cura dels avis i que també es solucionaria la resta d'eficiències. I que, bueno, que sí, que era segur que el tema del personal serà la passada. I que el que sí que volíem fer era convocar un nou concurs. O sigui, no tornar a renovar el contracte, com si diguéssim, la pròrroga, i tornar a convocar. S'acaba el 31 de desembre i es podia prorrogar fins a 12 anys o bé es podia tornar a convocar concurs. El més bàsic per nosaltres era el tema del personal. Bé, vam marxar de la reunió dient que molt bé, però com que nosaltres no havíem vist que les promeses d'abans no s'havien complert, que nosaltres faríem mobilitzacions i faríem el que calés. Però la nostra sorpresa va ser que el dia 8 vam tenir una reunió amb la directora de la residència i li vam preguntar, escolta, sembla ser que heu de tornar a posar el personal,
I la resposta va ser, com? A nosaltres ningú ens ha dit que s'ha de tornar a posar el personal que vam reduir. Li vam preguntar si aquesta situació era igual a totes les residències, em va trucar el dia 9 i em va dir que a cap de les residències, de les 100 residències, ningú els havia dit que havien de tornar a posar el personal que hi havia abans, que per tant l'havien de fer res. Per tant, què creien les famílies? Que ens enganyava la Generalitat, senzillament. Que ens va convocar a dues reunions i que l'única intenció que hi havia de fer era donar-nos llargues, entretenir-nos fins a l'estiu a veure si ens avorria, i aquí estem. Per tant, ni ens avorrim ni ens aturarem. El que començarem a fer, evidentment, a part de denunciar-ho públicament, ja hem fet notes de premsa que li hem passat a tothom, televisions incloses, i la primera mobilització que farem, i aquí sí que ens agradaria i convidem a tothom que en algun moment passi per la plaça Sant Jaume, el dia 15, el dijous, farem 12 hores a la plaça Sant Jaume, no farem una manifestació, el que fem és una concentració amb una pancarta immensa, amb cadires de rodes, amb focus d'avis i en algun moment amb avis en les cadires de rodes també. No tenim permís perquè ens ho han denegat, com que creiem que som ciutadans i que tenim dret a fer un tomb per la plaça, no només els turistes fem fotos, nosaltres som molt raros i passejarem per la plaça en cadira de rodes buides, però estarem de 9 a 9. I convidem a tothom que en algun moment passi per fer-nos un cop de mà. Hem passat nota a tota la premsa, esperem que algú vingui, sabem que vindrà gent del periòdic, també ens han confirmat de BTV i d'altres mitjans de comunicació. Aquesta és la primera actuació. A nosaltres ens dol especialment que se'ns digui una cosa quan realment s'està fent una altra molt, molt diferent. Entenem que el tema és prou greu, que les persones grans mereixen un tracte diferent i que la Generalitat no ha estat a l'alçada ni de bon tros. Per tant, continuarem, farem primer això, entregarem la signatura i aquí sí que demanarem una manifestació que tindrem el recolzament de la Federació d'Associació de Veïns. Tenim unes 8.000 i pico de signatures, sense comptar les a internet, les entregarem i a partir d'aquí ens plantegem, si cal, actuacions més contundents encara. D'aquestes, evidentment, la intenció que tenim és de donar trasllat a les associacions de veïns, a totes, i també als associacions de veïns del barri, perquè ens facin costat. En aquesta, ja dic, no és pròpiament una manifestació, sí que l'entrega de signatures sí que pretenem que ho sigui, i sí que voldríem que, evidentment, els altres partits, ho hem demanat moltes vegades, que ens feu costat, pensàvem que no caldria, però som conscients que la Generalitat per si mateixa no té intenció de solucionar-ho. Tenim, sí que ens hem vist en diversos partits polítics, ens vam veure efectivament l'altre dia amb el PSC i la idea era convocar una comissió d'afers socials i família del Parlament específica per parlar d'aquest tema. Ens donaríem uns 10 minuts per explicar què està passant i la idea és fer una mena de moció d'algun tipus que es pugui votar per tots els partits que estan presents al Parlament. Crec que això és important i sí que us emplaço a tots els partits que evidentment esteu al costat d'aquesta proposta i que voteu a favor de que es faci algun tipus de pressió. Gràcies. Perdona, què li has dit? La festa de l'Anyova el dia 15. El dia 15, que és dijous. Sí, és el barri, la pregunta del barri. Aquest dijous, eh? Sí, aquest dijous. Isabel Espinosa. Veig que aquí al carrer Constitució en Badal, entre Vera Blanca i el carrer Badal. Tenim un problema de circulació molt important, sobretot a partir de les 7 de la tarda, i crec, perquè fa 20 anys que estic aquí, que és el semàfor de la Riera Blanca, la que està col·lapsant tota aquesta circulació. Suposo que heu sentit més d'una ocasió aquesta queixa. Sisplau, si podeu prendre nota, a veure què es pot fer, perquè traspassar aquest tros d'aquí és impossible. A més del soroll que està creant en dia a dia. Res més. Una pregunta més i per Castell. Hola, em pensava que anàvem a parlar dels projectes que havíeu presentat, veig que estan sortint moltes altres coses, però bueno, jo em centraré en el tema de Can Batlló. Celebro que l'Enric estigui molt content perquè porta 33 anys esperant veure coses,
com és, però a mi em ballen moltes coses al cap sobre el projecte de Can Batlló, perquè veig tot massa global, però en canvi no es veuen coses molt en concret. Llavors, per exemple, com està previst la connexió de la plaça de la Palleria amb l'espai de Can Batlló, que ara no és accessible, ens obliga a la gent que anem a peu o anem en bicicleta o la gent que va en cadira de rodes a baixar pel carrer Constitució a fer trams en contradirecció per poder accedir a Can Batlló. Coses com les que estem veient actualment, que és que l'espai de Can Batlló se'ns omple de cotxes en espais que no haurien d'estar aparcats en aquest moment i ens malmeten la poca vegetació que tenim fins ara. Què passa amb l'adjudicació dels pisos de la plaça de la Palleria? Aquests pisos em sembla que posa a febrer del 2017 que haurien d'estar ja acabats i adjudicats. Què passa amb moltes altres coses de petit detall que està molt bé que ens ensenyeu que tindrem un gran parc, però que no es concreten. Llavors, anant al tema de l'habitatge social, al carrer Gavà, davant de Cal Muns, hi ha un edifici que va fer fallida i està en construcció i es va quedar allà. Porta quasi bé 3 anys que no hi ha cap tipus d'activitat. Això, seguint l'estratègia que ha seguit l'Ajuntament amb els pisos del carrer Leiva comprats per un fons d'inversió voltor, no podria l'Ajuntament comprar aquest edifici en fallida per poder fer pisos socials? El mateix cas el tenim al carrer Almeria, tocant davant de l'escola Institució Montserrat. També tenim un edifici amb obres aturat de fa més de 3 anys, que podria ser un edifici comprat per l'Ajuntament a un preu de salvar a qui sigui, o no salvar-lo, sinó de dir, senyor, vostè porta 3 anys aquí, que no està fent res amb un solar i té una obra abandonada, i aquesta obra, aquest espai el necessitem per fer vivenda social. I després una altra cosa que fa molt de temps i que ja sabem i que ho hem parlat i ho hem comentat és aquests pals d'enllumenat de fusta que tenim davant de l'edifici de la biblioteca del carrer de la placeta de Sant Medí. Perdoneu. Pel que tinc entès, l'Ajuntament ja ha pagat a la companyia d'electricitat perquè soterri aquestes línies aèries i que aquesta companyia no soterra aquestes línies aèries i continuem tenint uns pals de fusta ancorats a la vorera, amb la perillositat i amb la manca d'accessibilitat en aquest espai. Si aquesta companyia ja ha cobrat a l'Ajuntament per soterrar aquestes línies i no compleix, l'Ajuntament l'hauria de sancionar, i ho sancionar d'una manera molt grossa. Gràcies. Responem simplement d'aquest bloc. Vols parlar tu, Mercè? Hola, soc Mercè. Jo vaig amb la línia de l'Andrés i polidesa del barri. Els fils que hi ha per les façanes em sembla molt bé, i trobo perfecte que sigui prohibit posar aires condicionats a les façanes perquè fan lleig, perquè embruten la façana, pel que sigui. Em sembla perfecte perquè penso que sí. Però en canvi, els fils de telefònica, d'electricitat o de no sé què, pengen horrorós. Per exemple, aquí al carrer Viladecans, el rètol del carrer Viladecans no es veu. Un carrer que comença per Vila, però no se sap quin és, perquè hi ha metres i metres i metres de fil. I així tota la façana per qualsevol banda del barri. Em sembla que, de la mateixa manera que no podem posar aires acondicionats a la façana, tampoc això s'hauria de permetre fer. La solució no la sé, però doctora, si anem a la Iglesia per solucionar-ho. Res més. Comencem amb la senyora que parlava sobre Bartomeu Pi, Gran Via,
la senyora que estava aquí, ara no sabeix. Ah, per tant, aquí, amb el Ollet, val? Bueno, això dic que ho passarem a la mobilitat i al servei tècnic de mobilitat perquè estudiï aquesta situació, perquè ara mateix ens agafa una mica fora de joc, eh? Però en fi, ho mirem i en el següent Consell de Barri donem resposta al respecte. A la senyora Mari Carme, bueno, jo em presento. Dic Xavi, eh? Sóc el conseller tècnic, he agafat el micro així per revuelo, però sóc el conseller tècnic, també sóc part política del districte. A Plaça Súria, la senyora Mari Carme parlava d'un oratori. Sí? Bueno, dir que efectivament hi ha un baix en carrer Súria, on ja està fent una reforma. Ja està fent una reforma, és el Centre Cultural Islàmic de Sants, és un centre cultural amb 30 anys d'història al barri que està ubicat encara en aquests moments a Camí a Cadena. Sí? Són la mateixa gent que està al Camí a Cadena i la mateixa gent que tenim un baix també a prop de Plaça Súria i carrer Súria, que feien també activitats de tipus cultural i educatiu, fan reforç escolar i diverses activitats. Doncs, bueno, són la mateixa gent que ara amb el Camí a Cadena hi ha un procés de transformació, com ens estàvem explicant, aquella zona d'anar s'ha d'enderrocar i, per tant, tant els habitants com les activitats que hi ha, bueno, l'Ajuntament està trobant lloc pel rellotjament de les persones amb dret de rellotjament i les que bueno, en fi, viuen allí i necessiten ser rellotjades d'alguna banda. Aquest procés estem treballant de forma intensiva amb l'associació de veïns que estan al corrent, la plataforma Can Batlló també, i en el cas del Centre Cultural Islàmic de Sants, doncs s'han buscat un baix privat, ho han comprat ells, estan fent la reforma, nosaltres hem donat, doncs, com a qualsevol activitat, li hem donat l'autorització, la llicència d'obres, diguéssim, i a continuació doncs, trauran la llicència d'activitat, que doncs, si és centre cultural i oratori, haurà de complir la normativa establerta per l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat dels espais de culte, com pot ser doncs, els espais de centres d'oci o discoteques o el que sigui. Nosaltres considerem que fa 30 anys que estan aquí al barri i per tant tampoc no hem tingut cap tipus de queixa, al contrari, el que ens diuen les entitats, les associacions de veïns, és que sempre hem tingut una relació molt estreta i molt participativa, formen part del secretariat d'entitats de Sants, els Patrancs i la Bordeta, i per tant tenen un recorregut llarg i ampli en el territori. La comunitat la coneixem perfectament, en fi, coneixem tant el president com a membres de la Junta amb els que tenim converses habitualment i nosaltres entenem que amb llibertat de culte i amb, en fi, aquesta ciutat respecte no, tota la llibertat de culte i els veïns, preocupació pels veïns. Nosaltres rebem queixes de supermercats, de gimnasos, de discobars, bars. Llavors... També hi ha un local que es deia, també, a la plaça. La plaça i la carrera. Sí, allà hi ha un altre local, però que no és d'ells. Hi ha un altre local... Que... No, però... No fem diàlegs. En principi la senyora preguntava sobre el fet, la qüestió és que sí, estan fent les reformes i entenem que ens entraran una llicència d'oratori i d'espai de... Efectivament, hi ha una subvenció per part de l'Ajuntament. Nosaltres enteníem que davant de la transformació urbanística que aquella zona està patint, havia de ser certament acompanyada perquè com els allotjaments també s'acompanyen, doncs una activitat com el Centre Cultural de Sants havia de ser acompanyat d'alguna manera. La ciutat ja preveu ajuts, no és una qüestió que la ciutat preveu ajuts a espais de culte en general, espais de culte, volen dir espais de culte de culte catòlic, de culte sikh, budista o musulmà en aquest cas, i el que es fa és efectivament acompanyar perquè normalment els espais de culte necessiten d'unes condicions d'insonorització,
molt amb una exigència molt elevada i per tant entenem que els acondicionaments d'aquests espais tenen uns costos molt elevats perquè justament no tinguin repercussió sobre el veïnat de tipus pues, sonor o fi, no? Vull dir, llavors, en aquest sentit, nosaltres amb la qüestió d'aquí el camí de cadena havia a terra, amb la qüestió de que el camí de cadena i la zona aquella havia d'anar a terra, doncs ha fet efectivament aquest acompanyament. Ah, jo respectaria les paraules, si després hi ha més paraules al respecte o de qualsevol altra cosa, tornem a escoltar i tornem a respondre, si us sembla, i no engeguem aquí una conversa que tampoc no ens aclariríem perquè si parlem tots no ens entendrem. Nosaltres entenem que no hi ha d'haver problemes perquè fa tant anys que estan aquí i no hem tingut cap problema, vull dir que... Ja, però en aquesta ciutat, diguéssim, el 98% dels oratoris que hi ha en aquesta ciutat, ho sé perquè aquesta dada no me la invento, sinó que m'ha dit a fer religiosos de l'Ajuntament, estan en baixos edificis, perquè en aquesta ciutat totes les activitats que es fan en baixos edificis, perquè tenim una ciutat no, mediterrània i densa, i que els edificis i els baixos són els llocs on pots ubicar activitats, però activitats de qualsevol tipus. Activitats vol dir un gimnàs, en fi, és un baix, sí, però a baixos com discoteques, com estan ubicats en baixos, la majoria dels casos. En tot cas, després continuem, si hi ha alguna altra paraula al respecte, podem continuar parlant. Can Batlló, contestant al Gavi, que no s'ha presentat, però es diu Gavi, aquest senyor que ha parlat, res, dic que la connexió amb Pelleria, doncs, efectivament, és una qüestió a estudiar en Tinguió, però aquí tenim la consellera del barri, que jo crec que seria la més adequada perquè ella també està més aterrada en totes aquestes qüestions. Per tant, l'apartat del Gavi, jo només diria, si per tant, el que és connexió Pelleria i aparcament li deixaria, i desenvolupament de la zona del parc, li deixaria a la Maria per respondre, i la qüestió dels pals, doncs, bueno, com aquella de quan Endesa mos topava, que per molt que sigui amb l'Ajuntament de Barcelona, doncs, efectivament han pagat el soterrament d'aquests pals, encara no els han soterrat, i Endesa pues, s'ha fet loco, i la capacitat de multar Endesa per determinar quines qüestions és complicat. L'Ajuntament de Barcelona està multant Endesa o està apretant Endesa en qüestions de pobresa energètica. Allí sí, perquè hi ha una llei que permet als ajuntaments i a les administracions penalitzar les subministradores elèctriques en cas de pobresa energètica per talls de subministrament. Per tant, aquí sí que estem actuant perquè tenim una normativa corresponent per fer-ho. El tema de la reconstitució, justament avançava que deia la Isabel, que justament avançava que a la taula de mobilitat aquest serà un dels temes que es tracti en profunditat i per tant que si es vol adreçar a la Maria li diu la data per comentar-ho i a la Maria José que si esteu durant tot el dia, entenc, és una mobilització durant tot el dia, que si us sembla bé us acompanyo durant el matí en algun moment i ho promovem dins de l'Ajuntament, com ja ho heu fet segur vosaltres, adreçant-vos a tots els partits que tenen representació, però jo com a regidora de Sants crec que haig d'estar i per tant coordinem per acompanyar-vos en aquell moment. Pel tema del carrer Constitució no tenim data encara de la següent taula de mobilitat, però intentarem que sigui ara abans de l'estiu, abans de marxar de vacances. Per tant, la Isabel, si està interessada, vull dir, doneu-nos el correu electrònic o una forma de comunicar-se amb vostè i d'aquesta manera li fem arribar la convocatòria perquè pugui participar i explicar el problema, perquè és una cosa que ja estem treballant. Sobre Can Batlló, simplement afegir, remarcar una mica el que ha comentat l'Enric, vull dir, justament el que ara estem treballant és en el procés participatiu d'urbanització del parc. Per tant, tant el tema de la palleria com el tema d'on aparquem, de què fem, vull dir, ho parlarem allà. Per tant, vull dir, sí que és un tema que hem de treballar conjuntament, que treballarem des de, suposo, des de comissions de seguiment, però també es treballarà des de l'assemblea de Can Batlló. Per tant, vull dir, estem ara en el moment de parlar-ho, per tant qualsevol proposta i qualsevol idea és benvinguda.
obrim un altre torn de paraules? Les persones que ja havien demanat, exacte, les dues persones del centre ja havien demanat, jo hem parlat amb el senyor Salvador. Sí, hola, me llamo Ale, Alejandra, y estamos aquí por este tema. Me acerco para que lo veas, es por el tema de habitaje. Tacha, conectado con lo que dijo este hombre sobre Carretera Iba. ¿Qué hacemos en la mierda de esto? ¿Dónde nos vamos a vivir? Compropiso, compropiso, compropiso. Y esto ha sido en una tarde sola, ¿no? Es bestial, esto una tarde sola, pero yendo a casa, ¿qué hacemos con esto? Sí. A ver, vosotros sois propietarios todos, me imagino. A ver, muchos aquí, bueno, mucha gente que alquila. Está llena, las porterías están llenas de estos carteles, compropiso. Pero no dicen nombre de empresa, no dicen nombres que tal vez no son reales. Entonces cuando llamas, lo que quieren es un piso. ¿Por qué? ¿Por qué? Luego, cuando alguien tiene que renovar el contrato de alquiler, no se lo renuevan. Y tiene que marchar. O si se lo renuevan, son 300 euros más de lo que pagaba antes. ¿Esto es legal? ¿Esto se puede hacer? Esto es un poco... Pregunto, no sé, porque yo no... Jordi, ¿quieres agregar algo? No, el tema és que estan fotent fora la gent jove del barri, directament. És a dir, els fills dels ensenys no podran viure sants perquè, com que a tothom li agrada tant Barcelona, ara resulta que els preus puja i directament s'està expulsant la gent jove del barri. Bueno, no ho sé, jo, clar, és un problema molt complex, però el que sí demanaríem és que, bueno, que els propietaris de Sants hem de tenir una responsabilitat també amb que no només ets propietari d'un pis i pots fer el que vulguis amb aquell pis, i si vols pots agafar i transformar-lo en una empresa que no et deixi de donar diners i diners i diners, a canvi de posar gent d'Airbnb o qui sigui que vingui de fora a fer turista per aquí, i en canvi això fa que una persona normal, els fills dels ensenys, estem parlant directament, els fills dels ensenys, quants teniu fills que hagin hagut de marxar al barri? Uns quants, no? Eh que sí? Això és una cosa que està passant de fa temps molt normal i esperem que l'Ajuntament faci alguna cosa d'això, perquè anem a reunions del pla d'usos i tal, i el que, bueno, es pot actuar amb les empreses privades que tal i qual. Nosaltres demanem a l'Ajuntament que prengui ja regnes en aquest sentit, perquè realment s'està expulsant a la gent jove del barri. I gran, exacte, és la gent jove i la gent molt gran. La gent jove i la gent que té lloguers antics, tota aquesta gent corre un seriós perill d'en un any marxar al barri. Que sabíeu que en aquest any que ve 40.000 persones se'ls acabarà el lloguer, se'ls acabarà el contracte i el següent contracte els hi pujaran un 40%. Vale? Vull fer una crida aquí als propietaris, que tinguem una mica de cap i entenguem que tenim una responsabilitat social als nostres pisos i no només tenim un pis que pots fer el que vulguis i pots muntar-te una empresa allà per enriquir-te, sinó que els pisos són perquè hi visqui la gent. I si pot ser, que visqui la gent del teixit del barri. Sí? Fem una crida que s'acabi una mica les ganes de fer calés de tothom i siguem una mica responsables amb el barri. I, sobretot, que la gent, que l'Ajuntament prengui regnes amb això ja, perquè si no, la cosa anirà més i estem disposats a mobilitzar-nos cada cop més, deixem-ho així. Hola, bona tarda, Daniel Sarrols de la Plaça de la Farga. Voldria agrair a la regidora el fet que tinguin sobre la taula ja per afrontar el tema de les incidències que hi ha al cap de setmana a la pista de ciment. La veritat és que ens obre bastantes esperances perquè sembla que el tema s'afronta amb fermesa i ja està molt bé. La veritat que li agraïm que ho treballin. Se m'ha sentit? Ah, sí, sí, sí. Doncs això, gràcies per tenir el tema de la pista sobre la taula i mirar de trobar una solució definitiva.
voldria convidar també, ja que fa 15 anys que es va fer la reforma de la plaça, de la Farga, i ja que es torna a estudiar el tema de la pista, si es pogués valorar de reestructurar la zona infantil, que ha quedat bastant escanyada, bastant aparatada. I bueno, si s'està estudiant la pista de ciment i la zona infantil està al costat, doncs potser es pot ampliar i fer alguna cosa per millorar-la, no? Una altra proposta també de relació a la plaça, tenint en compte que ja tenim, bueno, molts veïns tenim gossos i les incidències que s'han derivat en relació a la proximitat del pític a algunes llars. Podria proposar també si es podria buscar, com ja estava abans, si el tític a pogués estar en una zona més cèntrica de la plaça, que estigués el més equidistant possible de les vivendes. I així ja crec que seria, creiem, la solució més equitativa pels veïns, no? Perquè realment tenim bastanta atenció en aquest tema del pipicà. Entenem que han d'haver pipicans perquè hi ha gossos, és obvi. Podria estar el pipicà en el punt més llunyà de les vivendes perquè no haguem de respirar orins de gos, etc. I que consti que ens consta que l'Ajuntament ha netejat moltes vegades, eh? Vull dir que no podem dir que no estigui net i que s'està molt a sobre, però realment no tot el dia pot estar al servei netejant. Aleshores acaba el dia, avui fa molta calor, obrirem per ventilar i la brisa de la marinada, que ve de mar de muntanya, entrarà a l'olor del pipicat de les nostres llars, no? I així ja portem anys. I l'altre tema, que també ens consta que estan treballant, sabem que no és un tema fàcil, però bueno, insistim, a veure si pot fer alguna cosa, no creiem que sigui tan difícil per això. Es pot aconseguir que respecti el límit de velocitat 10 km en el carrer Rosent Arús, Ferreria, perquè clar, camins escolars, cotxes que esperen en aquests carrers com xicans, persecucions, inclús lamentablement alguns camins de recollida d'escombraries que baixen Rosent Arús com si fessin una carrera, camions grans, eh? Vull dir, la situació és incòmoda. Inclús va haver un cas d'un conductor que es va estimbar contra un fanal a Rosent Arús, va tombar un fanal, es va carregar un fitó en una zona de 10 km per hora, eh? Vull dir que és un tema seriós. És a dir, hi ha veïns que en una zona de 10 tiren fanals amb el cotxe. I els vianants que anem per allà, com sabeu tots, no tenim voreres, hi ha contenidors, hi ha cotxes que aprofiten per on poden aparcar-se i al final hem d'anar per la zona per on van els cotxes on alguns conductors no respecten el límit. És a dir, estem preocupats per la perillositat d'aquests carrers, estem preocupats pel tema dels mals olors del PPK i també estem preocupats, ara que arriba l'estiu, com vostè diu, avui mateix hem enviat una foto, per l'ús de la pista de ciment, ja hem fet un forat, ja ha començat l'activitat nocturna, i bueno, el de cada. Gràcies. Hola, conseller Vidal. Vaig enviar les fotos a la xarxa de 155, que és el nom de la Montmeló, per cert. Ai, perdona. Del 155 de Constitució, d'aquella vorera escanyada que molts d'aquí ja coneixen, i ho he vist apuntar. Què és que ja se'n havia parlat? Perquè és la primera vegada que vinc aquí. És la meva pregunta. Va, gràcies. Ja està? Perdó. Núria, jo volia saber... Jo vinc a la Rambla Badal. Aleshores, veig que el que és el carrer Antoni de Capmany, per sota les vies, aquests carrers cada dia o pràcticament molt sovint es netegen. A la Rambla Badal, que jo recordi, no he vist mai que vingués un camió, netegés la cera i donés un repàs als containers que tenim totes les ceres plenes de contenidors i refresqués la cera com es refresquen, bueno, diversos carrers d'allà. Volia saber si és que no toca a la Rambla Badal o si és que només toca el passeig on hi ha arres, el que seria la Rambla, no? Però a la cera, on hi ha tots els pisos, les porteries... A veure, de Constitució, que és on jo vinc, de Constitució fins a aquest alt més avall, jo no he vist que allà passés mai un camió que la deixés tota la cera. I volia saber si es fa o no es fa o no sé. Vale?
Hola. Bona tarda. Soc Xavier Rodero. Jo em volia queixar dels concerts de Can Batlló, perquè sense anar més lluny, aquest divendres, aquest dissabte, no hi ha hagut concerts. Que un va acabar a les 3 i mitja del matí i l'altre, no sé, perquè a les 4 i mitja vam anar a treballar i encara seguia. El soroll que fan, jo al carrer Constitució 52, m'arriba a casa, tinc a tancar les finestres i el soroll segueix. Suposo que el dret de descansar dels veïns predomina sobre certs concerts a certs col·lectius. Sé que l'Ajuntament dona permisos per aquests concerts i tal, ho solen fer quan és a l'estiu i hi ha gent que treballa i que té problemes per dormir. M'agradaria que es pot fer amb aquestes coses. Gràcies. Mira, Jesús. Jesús. Bueno, yo me llamo Jesús Delgado y más de una vez he presentado aquí, y la María lo sabe, el asunto del ciclismo por las aceras. O sea, continúa exactamente igual. O peor incluso, en la Gran Vía, la parte peatonal está suprimida, nada más está el carril bici. O sea, en la Gran Vía ahora actualmente está fatal. Y también a raíz también quiero para decir que aparte veo que también hacerle en el carril bici a veces aparcan para descargar y descargar. Ese es otro problema que también hay sobre el ciclismo. Lo mismo que voy en contra que no vayan por esa acera, también voy en contra que utilicen el carril bici para cargar y descargar. O sea, pido una solución, tanto por el ciclismo por esta acera, que no vayan, como que aparquen en carga y descarga en el carril bici. Contestem ara, tenim 6 preguntes per contestar. Si en cas, tornem a agafar després un altre torn. Sí. Intento una per ordre. Els senyors que estaven repartint, és que no han encertat a apuntar el nom de la senyora que ha fet la intervenció sobre temes d'habitatge, Alejandra. L'Alejandra i el Jordi. Si podem coincidir absolutament en gran part amb la majoria de coses que s'han dit, el que sí que està bé és també saber cap a on disparem, no? Perquè no al final tot és l'Ajuntament, perquè estem aquí asseguts en aquesta taula, perquè ni regulem la protecció de l'habitatge com a un dret i per tant tenim un govern que justament no entén l'habitatge com un dret sinó com una mercaderia, no ens encarreguem de la modificació de la llei d'arrendament urbà, no regulem el lliure mercat, vull dir que el que em deixes intervenir, sisplau, que jo us he escoltat. O sigui que n'hi ha certa part que és molt més contextual i global on òbviament pots apuntar a l'Ajuntament i podem intentar donar respostes com les que estem donant, com el desenvolupament d'oficina d'habitatge, on podríem veure quins són els límits del moviment immobiliari i on ja s'estan intervenint en moltíssims casos, no només al barri de Sants, malauradament barris que pensaríem que no estan vivint processos de gentrificació l'estan vivint. Fa molt poc no es parlava de gentrificació i fa 2 anys o un any i mig que aquest és un dels temes principals i jo crec que una de les principals preocupacions dels ciutadans i de la ciutadania de Barcelona, però és cert que aquí no s'ha fet cap aposta per tenir un parc d'habitatge públic, no s'ha fet cap aposta, nosaltres hem quadriplicat el pressupost en habitatge públic, avui o ahir s'anunciava el tema de qualsevol persona que demani fer una rehabilitació d'un edifici no poder pujar el preu del lloguer, el tema de pisos turístics i gairebé ens acusen de perseguir a les plataformes, no les multem perquè esteu fent una activitat il·legal que a més expulsa el veïnat i promou aquest tipus de pràctica, al final traiem aprofitament econòmic a través del turisme, que s'ha de regular també i també se'ns acusa, s'ha de regular el turisme, hem augmentat el número d'inspeccions, podeu veure les xifres en temes de multes, la compra, les multes abans per tenir pisos buits, les compres que estem fent d'habitatge per intentar augmentar un parc d'habitatge públic és ínfim a la ciutat de Barcelona, vull dir que en la mesura
I estem d'acord amb la radiografia que feu, el que passa és que aquí necessitem també instar a moltes altres institucions que tenen el poder de regular en matèria d'habitatge, entenent l'habitatge com a un dret i no com una mercaderia. El pla d'usos que ho has comentat també per establir, no, d'on estem, el pla d'usos pot ser una eina antigentrificació, vaja, jo no la catalogaria així, jo crec que és de descongestió i de fet un pla d'usos com el nostre que presentàvem ara al Triangle d'Hostafrancs i Sants, el que fa és aturar i no permetre més, però tampoc és una eina, i jo ho presentava així, necessitem moltíssimes més eines i necessitem moltes aliances a molts nivells, però aquesta no té a veure amb l'habitatge, sinó que té a veure amb l'espai urbà i amb les activitats de concurrència pública. I per tant, tampoc esperem que de certes eines urbanístiques trobem solucions al que ara és un problema molt greu a la nostra ciutat, i insistiria, no, no només a barri de Sants, després em fas la rèplica, si vols, en el següent torn. El Daniel comentava dos temes que ja m'he volgut avançar perquè són recurrents i els estem treballant. Un és a Roser Narús, has fet una perfecta descripció. De fet, és possible aconseguir que anem a 10 per hora, és un repte, més que si és possible, és un repte, és molt difícil, no podem tenir una gent de la Guàrdia Urbana a l'inici del carrer. En aquesta zona tenim queixes de molts carrers, però Roser Narús és una de les que estem treballant a la taula de mobilitat i anem a intentar, doncs, trobar-ne les solucions, o almenys el procés per intentar solucionar-ho. El tema del Pipicat, m'ha encantat la teva intervenció, hauríem de veure molts veïns que em truquen a Sants 3 Ràdio, que em truquen a altres espais, que no volen veure el Pipicat i que el que estan demanant és tancar el Pipicat. Nosaltres vam dir, volem assegurar el Pipicat i la reurbanització de Priorat perquè almenys siguem assegurat un espai, com deies, els gossos estan a la ciutat i tenim moltes persones que els cuiden i que se n'encarreguen i necessiten espais, perquè si no després ens queixem també de que n'hi ha brutícies al carrer, necessitem Pipicats. Però en tot cas, a la propera reunió podrem veure fins a quin punt arribem amb la reforma de la plaça La Farga, però estic segura que tu seràs un aliat perquè a més segueixes i ens passes i m'arriben els mails també, no sé si a vegades t'envies al Josep, però m'arriben les fotografies i això ho agraïm també a aquesta activitat que estàs fent. Constitució, potser, bueno, Jesús, sí, i a mi també ho has parlat, no només amb la Maria, a mi també ho has parlat, el tema dels ciclistes a les voreres, saps que la política d'aquest govern és cadascú pel seu lloc i tots còmodament, però prioritzem el peató, i això ha de ser així, per tant, també les voreres han d'estar, no?, pels vianants, pels carrets, pels cotxets, pels vianants, però també havíem de fer una aposta molt clara per la bicicleta. I això vol dir que estem augmentant els carrils bici perquè no vagin justament per les voreres, però no n'hi ha encara una xarxa completa de carrils bici, però sí que l'aposta que estem fent és aquesta i és la d'ampliar els carrils, ai Jesús, i és la d'ampliar i tenir una bona xarxa d'autobús perquè puguin anar més ràpid, perquè la gent no tingui la necessitat d'anar en cotxe perquè no té una bona xarxa de transport públic, i al final apostem per un model més sostenible de ciutat que a més estic segura que coincidiríem. El que no volem és que es pugin a les voreres i per això hem de seguir vigilant, es posen moltíssimes multes, avui no porto la dada perquè no era un dels temes, es posen moltes multes i en això som conscients que hem de seguir treballant perquè això no passi, però que també hem de treballar per més carrils bici per tenir una xarxa de mobilitat sostenible a la ciutat. I la Maria, què ens contesta aquesta? Constitució 155. Perdona, torni enrere, m'he deixat la senyora Mercè que ha preguntat sobre els fils. Ah, ja, perdona. No, efectivament els fils també són d'aquestes grans... Sí. Sí, hi ha llocs que hi ha... Efectivament. Sí. Els multen i aquests, com que deuen ser ben temps, i aquestes coses, no costar els diners, al contrari. Bueno, una mica va per aquí, efectivament. Per tant, per tenir... Aixequem una miqueta la vista i fa fàstic, fa angúnia. No, li explico. Sí, sí. Això
és un treball que, diguéssim, serà llarg, perquè en principi en els carrers on es fa obra nova, diguéssim, de reurbanització, no, perdoni, deixi'm, on es fa obra nova s'obre el carrer i es posen tot el que són les connexions i canalitzacions per sota terra. En els carrers antics, què passa? Està tot enganxat en façana i hi ha una normativa molt laxa, diguéssim, respecte a les empreses de telecomunicacions. En el seu moment, perquè les empreses de telecomunicacions donessin cobertura a tota la ciutat, a tots els pobles, la Generalitat va regular d'una forma molt laxa la forma d'instal·lació perquè aquestes empreses poguessin distribuir el cablejat elèctric, o sigui, el cablejat, diguéssim, de fibra òptica, en aquest cas, que s'està cablejant ara, perquè aquestes, d'una forma molt a la lleugera, diguéssim, molt laxa, perquè es pogués fer el més ràpid possible. Llavors aquí tenim un problema que les empreses juguen a que tenen aquest dret. Hi ha una cosa també que és la comunitat i els propietaris que també tenen una part a fer i a reivindicar respecte a aquestes empreses, perquè la façana és seva, per tant també poden reclamar sobre aquestes empreses l'Ajuntament, que també hem d'intentar fer pressió al màxim que podem sobre aquestes empreses, però que la llei no ens empare per pressionar-nos massa. Val? Més enllà d'això, intentem de veure com ho podem anar arreglant. Jo només dic que efectivament el que deia la senyora per ubicar-nos tots a la Constitució 155, ho tenim aquí en pantalla, és aquest edifici, efectivament. Aquest edifici és un edifici privat, o sigui, és d'una comunitat, en fi, és privat, i això com funciona? Si aquesta gent, aquests propietaris, volen fer una reforma integral de l'edifici, el que probablement passarà és que l'Ajuntament no els donarà llicència i hauran de retirar aquest edifici perquè el que se'n diu urbanísticament està fora d'ordenació. Això vol dir que, si us fixeu aquí no es veu gaire bé, però els edificis que hi ha al darrere estan enrederits, però perquè són més nous i d'una època més nova i es van fer sobre un planejament urbanístic en el que ja marcava unes voreres o unes determinades distàncies, uns carrers o unes determinades distàncies, aquest edifici és molt més antic i aquest edifici, òbviament, fins que els propietaris no decideixin fer una reforma integral, doncs no els podrem obligar, òbviament, perquè si no els hauríem d'obligar a enderrocar i a construir un edifici, i ja us podeu imaginar que si vosaltres fóssim propietaris d'aquest edifici, doncs que us diguessin que heu d'enderrocar i tornar a construir, doncs, bueno, en fi, és una qüestió que està muntada així i és aquesta la situació d'aquest edifici, com hi ha d'altres aquí al carrer Constitució, que podeu trobar, si aneu caminant, trobareu d'altres i a tota la ciutat, que, bueno, en fi. Els horaris de Can Batlló. Efectivament, aquest cap de setmana era l'aniversari de Can Batlló. L'aniversari de Can Batlló es considera com la festa major de Can Batlló, en certa manera, i entenem que és un fet extraordinari, en aquest cas. També és cert que hi ha hagut algun altre concert que potser s'ha allargat una mica massa. Nosaltres, quan rebem alguna queixa, ho traslladem també, primer de tot, als veïns i a la plataforma Can Batlló, que entenem que hi ha una corresponsabilitat respecte a l'entorn, perquè són veïns i veïnes d'aquí, de la Bordeta i dels seus entorns, i per tant és qüestió de treballar-ho amb el veïnat, amb la plataforma Can Batlló, i òbviament des de l'Ajuntament vetllarem perquè no hi hagi superin els horaris. Sincerament, em sorprèn molt que a les 4 del matí del dissabte estiguessin en funcionament. Si és així, nosaltres ens adreçarem a Can Batlló i òbviament als responsables del plantejament dels horaris de la festa de Can Batlló per demanar les explicacions, perquè no és concebible que estigui en funcionament la música a les 4 del matí. Podem arribar a entendre fins a les 3, com una qüestió extraordinària de la festa major de Can Batlló, però no podem percebre tampoc fins a les 4 del matí. I tema de la neteja, passem nota també tant a l'equip del districte, en Josep prenc nota per avisar i per veure igualar-lo a la resta, exacte, amb la resta. Obrim l'últim perquè crec que queda per una paraula, perdó. Ja no? Sisplau. Soc Francisco Grau, amb els arbres d'aquí al carrer
de la plaça de Vidriera, que les vam votar aquesta setmana passada. Després, el tema de les fruiteries, de les fruiteries, que són les fruiteries que surten de la plaça, no es podria tenir una solució, això, perquè fa molt temps que estan sortint a les parades de les fruiteries, com el carrer Mollanès, aquí el carrer Gavà, més avall al costat del Condis, també. Vull dir que fa temps això. Vull dir que a veure si es podria solucionar, perquè això és antigènic. Després, això del tema del camp d'aquí a la Magòria, el meu esport primer de Sants, arribarà a jugar al camp d'aquí, si arriba a pujar de ser. A mi m'agradaria molt. Si no arriba a matar-se. A mi m'agradaria molt. A mi m'agradaria molt, eh? A mi m'agradaria molt. D'allò, el tema del bar musical del carrer de l'Eina 14 està tancat. S'estarà a obrir? De moment, els veïns estan tranquils. No fan res, no obres, no res. L'únic tema que hi havia era el carrer de l'Eina, el número 16, que és, no sé si hi ha un club o no sé de noies, allà el que se sentia a darrere pel jardí, jo tinc un jardí al carrer de carrer Puerto Valente, se sentien uns aspiradors. Són tres dies, dia i nit. Llavors vaig agafar, hi havia aquella noia, la Maria José, la que estava a la casa de mig, i va dir, escolta, hi ha aquest problema. Ens va costar una mica de trobar-ho i el tipus sí que aquest posto. Ens vam mirar, vull dir que està solucionat la cosa. Gràcies. A veure, Ara jo, perdó, soy Loli Fuertes. Jo sempre me quejo de lo mismo. Escaleras mecánicas de la cámara. Sur no funciona. Un día entero yo creo que no las he visto nunca. El ascensor día sí y día también no funciona. Los niños con los patines ya han estropeado los bancos, no se han arreglado. Han puesto vallas, no sé cuándo lo arreglarán, pero bueno, han puesto vallas. Los urbanos, la Guardia Urbana, los Mossos, ¿dónde están? ¿Dónde están? ¿Hay alguien que me puede explicar dónde están los Mossos y la Guardia Urbana? Les llamas, me siento, por favor, os estoy esperando en tal banco. Media hora, tres cuartos, ¿a qué vamos a ir? ¿Dónde están estos señores? Cobran cada día, cada mes. Les pagamos todo, les pagamos. ¿Alguien me puede decir dónde están? ¿Dónde? ¿Sentados en una silla? En la calle no están, no los ves. Después otra cosa, la Rambla, a ver cómo se llama, Riera Blanca, desde la Gran Vía hacia Sants, hay un trozo que solamente tienen que pasar taxistas y autobuses. Y los vecinos que tienen parking, es un desfile de coches de todo el mundo. Para aparcar, no para aparcar, para poder entrar tú en tu plaza de parking, es la Riera Blanca entre la calle Quezal y Constitución. En ese trozo pasan todo tipo de coches y solo tiene que ser autobuses y taxistas. Creo que ya he terminado. Gracias. Hola, buena tarde. Yo soy Gloria Colet, de aquí del barri de la Bobeta. Jo volia fer-vos una pregunta, més que res. Estic molt focada en aquestes qüestions, és la primera vegada que vinc a un concert d'aquests, però sí que m'interessa una de coses dels companys que estan parlant, que és dels lloguers i de les compres de pisos. Per una banda, jo he llegit, perquè ha sortit per internet obert, les ajudes que es donaran a les persones que vulguin rehabilitar pisos. Suposo que aquests pisos també inclouen les de lloguer, no? Està bé? Doncs jo volia saber, per exemple, en el meu cas, jo visc en un pis que és de la gent de l'Escala. Vull dir, la gent de l'Escala té un pis de la Portera i llavors aquesta rehabilitació l'ha de demanar, suposo, que els dueños del pis no us pot fer un llogater, no? Perquè no em queda clar una vegada, llegit tot el que heu posat, no m'ha quedat clar. Tenim una oficina de rehabilitació. Sí, sí, però m'ho pots respondre una miqueta o no en teniu idea? Perquè per altra banda, o sigui, si aquesta... No, ja et deixaré parlar, però deixa'm acabar, perquè no tenim molt torn. A veure, per altra banda, si aquesta demanda la poden fer els dueños de la vivenda, te la fan a
potser la fan perquè els interessa conservar la finca, tot això, però a nosaltres, els inquilins, ens poden apujar el preu quan han rebut unes ajudes que són, que les ha donat l'Ajuntament? Dic jo, perquè si a sobre reben diners i a sobre el llogater és el que ha de pagar aquestes un increment de preu, ho trobo realment injust i que l'Ajuntament aquí no guanya res, no fa res. Vaja, l'Ajuntament aquí calgui, m'és igual. Els companys volien saber una cosa abans que no els toqui la paraula. Aquests fulls que s'omplenen i es pengen pels carrers són vàlids? Són de llei o no es pot fer això? A veure, aquí fa estona que estan demanant. Adéu. Hola, bona tarda. És la quarta vegada que parlo del mateix, però bueno, jo em cansaré de dir-ho. Què farem amb el tema dels romanesos de la Rambla Badal? La cosa no va millor, és que cada vegada degenera més. Fa uns 12 dies que va vindre un altre grup, unes 10 persones romanes, amb maletes i tal. S'han afegit al grup que ja teníem de 15 persones. Ara ja no tenim 15, tenim 25. Vull saber si pensa fer alguna cosa. Necessitem agents cívics, no podem més, no podem més. Es fixen a les flors. Vull dir, ara, aquesta tarda, a la font que hi ha davant del Proa, s'estaven rentant amb sabó. Què tenim que fer? Això és una Barcelona City? Smart City? Això és una vergonya, que ho consentiu. Em sembla que teniu que trobar solucions, i és molt fàcil. Si estem a rentar, busqueu-los una dutxa. A Can Balló hi ha molt lloc per si feu una dutxa. Que es comencin a pagar, que sàpiguin que costa diners les coses. Una dutxa, no es vull rentar-se a la font. Però què és això? No teníem 15 a dormir davant del Ramadà del 27, no? És que tenim 25 ara. És una vergonya. Busqueu les solucions. Encara els matalassos cada vegada són més grans, perquè ve més gent. I una altra cosa, és veritat que se'ls està pagant un pirni a aquesta gent? Això m'ho va dir una veïna. No vull ni pensar que s'estem pagant una renda mínima a aquesta gent, perquè clar, això seria molt fàcil d'entendre que és un efecte crida. Clar, jo quan vaig veure les persones amb matalassos, bueno, amb maletes, fa poc vaig pensar, bueno, això és una cosa, realment els estem pagant aquesta gent? I a sobre treballen, vull dir, home, això li està passant molta gent al país, que rep el PIRMI i no té res més. Vull dir, home, quina solució teniu que fer? Em pot donar el seu nom, sisplau? Amèlia Herbert. Però és la quarta vegada que ho dic. Aniré a defensor del poble o tindrem que donar les televisions? Una vergonya. Més paraules i el agafaria 3 més i pararia bé, perquè és... Són les 8 i 10 ja. Si hi ha algú que ha vingut que té que fer la mateixa pregunta, doncs algú que la faci seria convenient no tocar repetir els mateixos temes. Romeu és una mica una anècdota, perquè aquest senyor em sembla que ha demanat també alguna cosa sobre el Camp dels Sants, ha demanat informació. Jo l'anècdota meva és que jo vaig estar jugant al camp de l'antic camp del carrer Galileu. Vaig inaugurar el Joia de Camp d'Any com capità amb l'alcalde de Barcelona i ja m'agradaria que si jo no puc jugar a futbol en aquell moment, però els meus nens que poguessin jugar, almenys els meus nens que poguessin jugar al Camp dels Sants. Vull dir que allà fa, des que jo tenia 15 anys que vaig jugar a l'antic camp, que allà em sembla que hi ha molt poca gent que haguessin pogut dir que ha jugat al camp del carrer Galileu, que ha inaugurat el Joia de Camp d'Any i que ja estem a l'energia. Jo sempre contra els Sants. Sí, bueno, jo he jugat i a més vaig inaugurar el camp del Joia de Camp d'Any seguint el capità amb l'alcalde del Castellà. Vull dir que han passat molts anys, quasi més de 50 anys sembla, i el Camp dels Sants, almenys per nosaltres no, però els meus nets o els fills, el que pugui jugar, que no els veig. A veure, bé, senyor Rea. Sí, hola, jo em dic Àngel Crespo, visc al carrer Alpens, i aprofitant que el conseller tècnic ha explicat també això que passaria aquí si el propietari volgués fer una reforma integral, vull preguntar per què el carrer Alpens,
que hi ha una situació d'aquestes, s'ha fet uns pisos turístics en dues fases. Una de les fases segurament no li afectava la reforma integral perquè té que ser a l'altre costat del carrer, però a la primera part, al primer edifici, han fet una reforma integral, han aixecat un pis, jo suposo que aixecar un pis per sobre d'on que hi havia és una reforma integral, i aquest edifici l'han fet, l'han pujat. Jo vaig anar un dia allà a l'espai industrial i us vaig comentar, vaig comentar-li a la consellera d'Urbanisme amb els processos mentre estaven fent, però jo estava allà i em sembla que l'Ajuntament no ha fet res. O sigui, ho dic perquè igual aquests veïns, si fan el mateix, també es passarà el mateix, que no, ningú farà res. Hola, bona tarda. Bueno, ens hem incorporat tard, no sé si heu parlat del tema, em dic Mònica Agustí i hem vingut amb uns quants veïns de la plaça Calmons per comentar-vos bueno, el canvi de que ens ha suposat per nosaltres l'apertura del centre de Calmons. No sé si s'ha comentat aquest tema. Avui no. Val, doncs la residència com a tal va començar a estar operativa a partir de l'abril. Llavors és una residència que acull gent sense sostre i que tenen bueno, problemes de salut mental. Llavors què passa? Que nosaltres en principi doncs, anem fent el seguiment del dia a dia, bueno, el seguiment del dia a dia, en fi, vivim a la plaça i veiem constantment doncs, la gent aquí al centre i bueno, és gent que vam anar a parlar directament amb el centre nosaltres per si els hi feien un seguiment específic, perquè nosaltres doncs, que hem notat allí doncs, que és gent que va sola pel carrer, que fa pipí constantment als lavabos, que hi ha els lavabos al carrer, als arbres. Llavors veiem que no té massa seguiment el control d'aquesta gent. Voldríem saber si per part vostra sabeu si els hi fan un seguiment específic o alguna cosa. Una i més. Hola, bona tarda. És una mica referit a Xavier Díaz, dir que aquí davant de la Cal de Mauri. És un problema que penso que s'està extensiu a tot el barri. I ve una mica a col·lació amb el que han comentat abans del carrer bici de la Gran Via. El carrer bici està perfectament definit, saben les bicicletes per on han d'anar, però per mi el problema és que hi ha una ocupació per part de terrasses i fruiteries que sobre una acera de 12 metres els peatons tenim un metre i mig per passar. L'altre dia fa un mes i mig, una cosa així, van atropellar davant meu a una dona gran perquè no tenia per on passar i va invadir una mica del carril bici. El ciclista anava per on li pertocava, però la dona, perquè no tenia per on passar, va tindre que invadir el carril bici i la van atropellar. Tot això passa amb les fruiteries. Crec que hi ha una normativa d'ocupació de la via pública. Jo quan era petit, les terrasses tenien marcada la seva sorra on podien posar les taules. Les fruiteries tenen permís per ocupar la via pública? Jo si monto un trípode al carrer per fer una fotografia, vindrà una gent de la Guàrdia Urbana i em dirà: vostè té permís? I si no tinc permís, em pot posar una sanció. Vas pel carrer d'Hostafrancs i el Porto Nou, el Portofino, tots aquests restaurants tenen unes terrasses que et queda un metro per passar. Estan els cambrers més allà per captar clients i no tens puesto. Vas amb un cotxe de criu petit i no pots passar per allà. Tota la carretera de Sants està plena de terrasses que jo no sé si estan legals o no, perquè no tenen una zona marcada a terra com en temps es tenia. Estan fent una ocupació de la via pública que jo no sé si és legal o no és legal. Si tenen permís, igual que algú els tenen un carrer que hi posa el guarda d'any, penso que les terrasses tindrien que tindre alguna mena d'identificació si són legals i quines són han d'ocupar del carrer. Moltes gràcies. Bueno, contestem, eh? Va, l'última, per favor. L'última, per favor. ¿Aguanto? Simplemente el paso que hay del CAP. ¿El nombre? Teresa. Del CAP a la Gran Vía. Bueno, que aquello pues tampoco lo limpia nadie, ¿no? Bueno, lo limpio yo, me tendréis que dar un sueldo, ¿eh?
porque voy recogiendo la bolsa de los cacas de los perros cada día. Está aquello, el otro día pasó una señora con silla de ruedas, se llenó toda la casilla, pasa gente con muletas, pasa gente mayor. Es que no se limpia, es que la gente coge los... Yo soy animalista, ¿eh? O sea, que soy una protectora y una asociación. O sea, que no es que tenga manía a los animales, sino todo lo contrario. Pienso que si queremos que lo respeten, hay que cumplir las normas. Que aquello está muy sucio, es que la gente no puede pasar a veces de bolsas con cacas y... Bueno, no sé, que os lo miréis un poquito, a ver, simplemente. Nada más, ¿eh? Gracias. Muchas gracias. ¿Dónde está? ¿Qué comienza? Aquí som pres nota de tot el llistat, de lo bueno, de lo dolent i dels deures que s'acostumen a posar en els consells de barri, així que prenem nota. Igualment dels temes de manca de funcionament i de neteja que s'han comentat, que amb el Josep després fem un repàs dels temes que han anat sortint en el consell de barri, la Rambla Badal, la Gran Via, vaja, tots els temes. Igualment, a mi no m'ha quedat clar, crec que era Xavi, quina era la zona específica, has comentat carretera de Sants, no sé si et referies també a Fruiteries, era a Constitució. Si et dones una volta per la Gran Via, i se'n passa, i està ple de Terrassa, i de Fruiteries, que t'estan ocupant 2 metres de Terrassa. Bé, si era un tema puntual per enviar una inspecció, per exemple, això és molt més senzill. D'invasió d'espai públic i estem... Sí, sí. Bé, el tema de... Ha sortit, bueno, avui, el tema de sensellarisme, no? El tema de les famílies o de les persones romaneses. Van fer un monogràfic molt interessant a Hostafrancs, no sé si el Francisco potser o el Jesús estava, que jo crec que va anar molt bé perquè pugueu veure la complexitat de la intervenció de l'Ajuntament i potser com a proposta, ho dic perquè aquest no és un tema a contestar en 2 minuts, òbviament, n'hi ha certes problemàtiques, més enllà de si estan rebent o no ajuts, ens podria ajudar a entendre quines són les dinàmiques dels col·lectius, perquè no són iguals, ara es comentava que moltes persones joves amb problemes de salut mental, que problemes amb llargues trajectòries, que dones, que col·lectius romanesos, que de fet de vegades n'hi ha certs col·lectius que venen durant una època de l'any, i com intervé l'Ajuntament de Barcelona, crec que és molt més interessant poder aprofundir en quines accions i que ens digueu doncs aquestes no són suficients o aquí no funcionen i poder tractar els casos particulars, però òbviament és d'una complexitat important, més enllà de que rebin o no ajudes o si necessiten o no ajudes determinades com pot ser una aposta per la renda bàsica o per altres. Igualment, en el tema de l'habitatge, acabaré, si us plau. Es passa pel tema amb el ràdio. Sí, li proposo. Sí, jo vaig anar l'altre dia pel passeig marítim i hi havia una persona que diuen que hi ha gent cívics. Aquí també en tenim, cada districte en té. A la Rambla Badal, els buits, els vull demanar. Que ha de menjar i que s'ensenya el que és una paperera, perquè jo ja us ho dic, però no hi ha manera. Vull dir, les persones de neteja ho saben, treballen el doble amb aquesta gent. No pot ser, no pot ser que sigui un particular que s'hi tingui d'ensenyar. L'altre dia es ficava en mà, sexualment, davant d'uns avis. Això ho tenim que suportar. Aquests avis tenen que suportar aquests nous, allà davant, quan s'hi van anar amb un pany. La gent gran que els diu està molt gran. De fet, no és només agents cívics, aquí treballen també amb policia de proximitat, guàrdia urbana, i han fet, de fet, va haver-hi fa 2 consells de barri, crec que va haver-hi una intervenció dels veïns i veïnes de Celestina Vinyó, i després n'hi ha hagut una intervenció, i són intervencions coordinades amb el servei del CIS, que és el central que treballa sense llarisme, amb policia de proximitat, perquè també es donen comportaments que són delictius, o que poden ser de caire sexual i també des d'una intervenció molt més complexa d'agents cívics, però vaja, que és un tema complex i era el que volia comentar. Igualment el tema de l'habitatge, no és un tema, ara podríem parlar les mesures que es parlaven, i el Xavi ara entra en més detall, les que es parlaven de rehabilitació d'habitatges, el que feien era bloquejar la pujada de lloguers durant 2 anys després d'haver-hi rebut una subvenció per part de l'Ajuntament per fer una rehabilitació. Sobre el que és legal i no legal, òbviament jo conec els posicionaments de l'Ajuntament i les mesures que estem fent, però és cert que allà n'hi ha juristes especialistes en temes d'habitatge i jo no ho soc,
i per això em referia, entre el límit de la legalitat o el que és i no és mobili immobiliari, és un tema que n'hi ha una oficina específica que estem veient també de dotar de recursos perquè estan sortint moltes subvencions, perquè s'està fent una aposta per la rehabilitació, que és per la ciutat també, no només pel propietari, sinó que és manteniment de les nostres llars i igualment quan es fan apostes de rehabilitació per accessibilitat, l'envelliment de la població, per moltíssimes coses ens hem d'organitzar i l'habitatge, el cohabitatge i les apostes que estan fent aquest govern en aquesta matèria és justament per protegir l'habitatge entès com a dret i potser ara el Xavi pot explicar-nos una mica més. I volia fer l'últim esment, el tema de Calmunts. Aquest avui no era un tema, però òbviament cada vegada que surtin preocupacions aquest és l'espai i ho podeu demanar reunió amb nosaltres o fer reunions conjuntes amb Sant Pere Clavé, que és actualment qui està gestionant el centre. Aquí sí s'ha parlat molt, van venir a explicar-nos el projecte prèviament també a l'apertura d'aquestes noves places, perquè la residència ja funcionava i l'equipament ja funcionava. Es van fer reunions amb entitats del barri, és una entitat molt coneguda, Sant Pere Clavé, a més té com, no, molt de reconeixement en el barri i es va estar preparant prèviament. Això no vol dir que ens estalviem problemes, que no tingui impacte en la població i que us acompanyem com a administració en intentar també des dels recursos de l'Ajuntament a intentar evitar tots els problemes que tingueu. Per tant, si voleu una reunió també nosaltres centre, els serveis que tinguem, o sigui que justament hem fet la previsió perquè sabem que són equipaments que per més que reduïm l'impacte en tenen i per tant que estem a la vostra disposició per fer reunions, per veure quines propostes hi ha, si és un tema de seguiment dels casos, doncs fer propostes concretes al centre. Acabem de respondre a la resta de Manxar. No, bàsicament el tema de terrasses, fruiteries i tal, que és una qüestió que cada cas és molt concret. Jo crec que hi ha terrasses que es poden semblar irregulars i són legals, diguéssim, perquè compleixen d'amplada de carrer o d'amplada de vorera i per tant entra en normativa. Una altra cosa és si la normativa recull la densitat de pas per aquella zona, cosa que podríem arribar a pensar en la zona de creu coberta, o sigui, la terrassa del Porto Nuevo encara que no ho sembli, és legal per l'amplada de vorera. Ara bé, l'ús i la freqüència de pas per aquella zona efectivament és molt intens, però clar, això la normativa no ho contempla. O sigui, la normativa no diu si en una vorera de més de 4 metres s'hi pot instal·lar una terrassa, però si hi ha una freqüència de pas de 1.000 persones cada hora no pot haver una terrassa. Això la normativa no ho contempla. I aquí és on podríem, no, discutir si allí en aquest cas... Però clar, la normativa està per tothom i per tant la normativa, el propietari d'aquell bar diu jo tinc dret a posar-la i la poso. L'altra cosa és que la normativa estigui mal feta i hagi de preveure qüestions de freqüència de pas per un lloc per determinar si una vorera de 4 metres pot tindre o no terrassa. Però bueno, ahí estamos. En tot cas, seguim perseguint els casos que estiguin fora normativa i vull dir, la denúncia està allí per fer-se també i les instàncies per avisar-nos de quins locals o quines activitats estan fora de normativa segons vostè entén. Què més? El d'habitatge, no, només aclarir que avui mateix, no, bueno, abans d'ahir es va comunicar la qüestió concreta de la que explicava la senyora, el fet de que les ajudes ara a reforma de pisos es vincularan directament a mantenir els inquilins durant 2 anys a la finalització del contracte, vol dir que un cop es fa un ajut a la reforma, quan finalitza el contracte d'aquell període vigent, haurà d'ampliar-se 2 anys menys sense la pujada del lloguer, val? Per tant, això és una garantia que s'està donant des d'Ajuntament per tal que els ajuts no suposin després un increment de preu, d'acord? Dir que els cartells aquells que estan penjats, aquells cartells que parlàvem per aclarir, els cartells que estan penjats, si estan penjats en el que seria la part interior de la porteria, són legals, es poden penjar cartells en la part interior de la porteria, el que no es poden penjar és els faroles o els faroles, no sé com estigui dir-ho, però els fanals a les parets, en fi, a tots aquests llocs és il·legal, certament. S'hauria de perseguir un a un, trucar, veure qui hi ha darrere, poder penalitzar qui és propietari d'aquell mòbil, en fi, és també una tasca que els serveis... I res, jo oferir-me amb veïnes de Calmunts, que jo soc veí també, i per tant podem anar fer-se el seguiment conjunt
No he entès molt bé el concepte de si tenen seguiment. O sigui, si tenen seguiment, vol dir si se'ls acompanya algú a fora del carrer, esteu insinuant? Estan tutelats un cop surten del centre. No, no estan tutelats un cop segueixen. No. Clar, però... Bueno, el poder contrastar, jo he vist també alguns i a mi l'impacte, la meva percepció és una altra, eh? Però bueno, en fi, ho podem discutir. També dic que hauríem de saber un per un si tots els que veiem són o no de Calmunts, eh? Perquè a vegades, jo sé, hi pot haver d'altra gent que un pot arribar a ubicar de que és de Calmunts i tampoc no és. En tot cas, jo m'ofereixo a donar-vos el telèfon, cada cop que tingueu un problema me'l comuniqueu, que ens veiem a la plaça perquè jo també hi visco i per tant ho comentem allà mateix, em sembla. No sé si m'ha deixat alguna cosa més, la senyora de la font, ascensor i escala, en fi, seguim treballant de la manera que els serveis tècnics ens permetin donar solució a aquesta qüestió. La del CAP? No és via pública encara, no s'ha d'arreglar, urbanitzar i... Un moment, ja acabem. No, tornem a repetir per decena vegada, o sigui... Hem comprat la peça, que és de la Generalitat, que és qui va desplaçar el camp de futbol de Magòria al camp d'energia per un procés de transformació urbanística que no va acabar mai, sinó que només es va vendre una part, que és la part que s'ha edificat com una torre de via Célere, diria que és. L'altra part que li tocava, que era tornar al camp, construir un sociosanitari, construir habitatge dotacional, tot això va en aquella peça, doncs la Generalitat no sabia quin horitzó tenia per fer-ho. Amb el pacte de la Marina pel metro, per retornar, diguéssim, per ficar els diners del metro de la Marina perquè es puguin obrir les dues parades, el que es va fer és posar aquesta peça, entre altres de la ciutat, aquesta peça de Magòria, entre les peces que l'Ajuntament compraria a la Generalitat. Amb quina finalitat? Doncs, òbviament, és la de poder retornar tot allò que allà li pertoca i que per ordenació urbanística hi ha, que és un camp de futbol, una zona esportiva, una zona sociosanitària i habitatge dotacional. I això és el que l'Ajuntament haurà de fer perquè la Generalitat, doncs, no sabíem si faria mai, però en tot cas, nosaltres ja fem el compromís de fer-ho. Tempos. Doncs, molt bé. Ho veurem. No, si vostè... Si vostè continua amb la salut que té la cara de salut que té, que vol dir que té molta, per tant, jo li diré que sí, acabarem abans que pugui passar qualsevol desastre, però no donem paraula ara per tancar. Jo, bueno, en nom del govern, us desitgem bon estiu i bona sombra. Molt bé, moltes gràcies a tothom per l'assistència, per les preguntes i fins la propera Consell de l'Arts. Adéu.